Bon vespre a tothom. Bé, de Gràcia i Llibertat a Meridiana. No és el primer cop, però és un plaer ser aquí, perquè sempre és un plaer compartir les lluites i perquè només compartint-les les assolirem. Però hem volgut portar avui un petit retrat del que intentem fer a la plaça de la Vila amb aquests fantàstics músics, sempre en el record, en Jordi Fàbregas, que durant molts anys ens hi va acompanyar. Sempre és amb nosaltres. Però no, no. I també hem portat algun poema, alguna xerradeta amb la gent habitual. Però per començar, a mi m'agradaria que féssim memòria. On éreu fa 4 anys? Un moment, penseu-hi. Cadascú té la seva pròpia història. Cadascú té present i ben arrelat a la pell aquells dies previs a l'1 d'octubre. On éreu? A quines assemblees, a quins grups, a quines escoles? Aquests llocs on es trobàvem a gent del barri amb la que no havíem parlat mai. A gent que no tenia la mateixa ideologia que tu. A gent que igual, em deien fent conya, no ens hi aniríem mai a sopar. Però érem junts, defensant-nos. Això era una part de nosaltres. Segurament no tots estàvem així. L'altra part, que s'ho mirava una mica expectant a veure què passava, va veure el dia 1 el que passava als carrers, a les notícies, des de primera hora del matí, i va sortir al carrer. Quants de vosaltres també veu sortir al carrer en aquell moment? I vau anar a les escoles on hi havia l'altra gent. I ens vam fer amics. I vam trobar gent d'arreu, recordo, a Gràcia, un grup de bascos, un grup de valencians, gent de les illes, gent que havia vingut a viure el que ja aleshores semblava una revolució. A l'1 d'octubre segurament no hauria estat possible sense moltes complicitats, entre elles els polítics, els partits, les institucions com Òmnium, com l'ANC, com l'AMI, altres organitzacions. Però el caràcter revolucionari, el caràcter popular, el caràcter que farà que l'1 d'octubre passi la història, el va fer la gent sortint al carrer. Això ens ha acompanyat durant aquests 4 anys i encara ens ha d'acompanyar molt temps. Avui algú deia que havíem de declarar l'1 d'octubre festiu. No, hauríem de declarar tota la resta de dies de l'any 1 d'octubre per mantenir la nostra combativitat. Sobretot ara que tenim gent que intenta treure valor a allò que vam fer plegats. He dit, hi havia gent que ja estava a les places i a les escoles, i la gent que s'hi va apuntar després. I encara hi ha un altre grup de gent que ara és al carrer i que va sortir. Gent que estava esperant que passés alguna cosa, que això havia de ser assenyat, que en el final es posaríem d'acord, que trobaríem alguna mena d'entendiment, d'equilibri, de diàleg o del que fos, fins que van venir les sentències. Aquella farsa de judici és el vostre origen de Meridiana. Meridiana va començar com a resposta a les sentències. El màxim nivell d'indignació després de l'octubre, després del 3 d'octubre i el discurs del reietó que avui corria per allà, per la muntanya de Montjuïc, i estava envoltada de policia. Doncs
com dèiem, vam anar acumulant durant tot aquest temps un cúmul d'agressions, de repressió. I les sentències van ser l'exemple més gran, i vosaltres vau donar, i encara el doneu, l'exemple més gran, sortint fins que heu pogut cada dia, per reivindicar amb la gent que faltava la democràcia per tots plegats. Perquè al final no era una cosa de 4 independentistes, o de 8, o de 10, o de 2,5 milions. No era una cosa de gent combativa nacionalista. No, era una cosa per tots, perquè el que reclamàvem al final era un altre país, i encara l'estem reclamant.